creada per la companyia Belacat i formada per les assignatures específiques música, educació plàstica visual i audiovisual i arts escèniques i dansa. En aquesta representació hi són totes les persones que han treballat en aquest projecte, però el nostre treball hauria de ser insignificant sense l'ajuda del professor i la professora Joan Collado i Elena Gaviria. Un aplaudiment per favor. Esperem que gaudiu de l'espectacle i vos demanem un poc de respecte als companys, actors i actrius amb un poc de silenci. Gràcies per vindre i l'espectacle està a punt de començar. Bon dia, Delia. Bon dia. De festa, tío. Amasanasa, tío, vente. No. Es que vente, tío. Bon dia, xics i xiques. Bon dia, Delia. I tu per què arribes tard? I profe. Senta't. És hora de decidir on ens anem i el de fin de curs. Vaig a apuntar les coses. Jo vull ser la primera. Jo vull anar a Brasil perquè m'agrada la seva música. No. Sí. Digueu-me més propòsits. Pues yo voy con el marinador, que está todo guapo. Marinador. Brasil, marinador, alguna proposta més? Ai, doncs jo vull anar a Chicago. I love els Estats Units, I love la moda. Nice. Sí, la moda. ¿Y la música qué? Jo tinc una. Anem a Rússia, que els russos estan molt bojos. Buah, tío, viene. Vosotros también. No, a Rússia no, que està tot molt. Ai, però la botella mola. Ni uns ni altres. Anem sent a Jamaica de tranquis, a Berraste. No és país més? Sí.
No vos ratlleu. Anem a França i arreglarem. No, a França no. No, además vull anar a Disneyland. Va, per mi bé, així visitem París i veiem la Torre Eiffel. No. Sí. Anem a veure, com no vols decidir que hi ha 6 països diferents, anem a votar a quin país anem a anar. Qui vol anar a Brasil? Jo és que ja no vull perquè vull França. I qui vol anar a Marina? Eso soy yo. I a Chicago? I qui vol anar a Rússia? Qui vol anar a Jamaica? Jo... I per últim, qui vol anar a Jo, França. No, a França no, per favor, no. Sí. No, nano. Si això podeu, a França anirem, no? Benvinguts, senyors passatgers. Aire Spain es dona la benvinguda a bord del vol França-París 45 A continuació, els procediments i les seguretats del nostre avió. Per la seva seguretat, apaga el telèfon mòbil o el porte en l'avió. Porte el cinturó cordat en tot moment mentre estiga assegut. Aquest avió compta amb 8 eixides d'emergència, 2 davanteres, 4 laterals i 2 traseres. En cas d'emergència, continuarà la via de llums del corredor i arribaran fins a l'eixida més propera. Esperem que ho deixem en el quart. A ma mare. Lucía, ¿ya te has comprado la bicicleta? Sí, me la va a cargar ma mare. Es que no roba. Bueno, te vaig a tirar tot el camí dormint. Doncs ja veus, tio. Va, vaig a començar. Tio, si vaig al bany, però estic pisant. Date prisa, porque tienes que ir al baño. Sí, xics, per favor, calleu-se. Mira com sabia, que vaig dir que perquè el trajecte per curt el combustible no era suficient. Entraré en el curs, però fes-me cas. Segons els meus càlculs, sí que tens raó. Seme, porta molts anys fent el meu treball i dude que vull m'equivoque, la veritat. Jo no tinc tanta experiència com vostè, però me vols tirar tot i som una tocada de treball. Però a veure què passa. Doncs que s'estem quedant sense combustible i jo vull fer un aterratge forçós, però la vull agafar. Però no podeu estar en mig de medicina. Tiene que solucionar el problema, Así mi amigo es en shock. Cal fer un aterratge forçós.
Però què diu? Com vas marcant els canvis per una cosa tan insignificant? Insignificant? Així amb diners en joc, preferís fer un aterratge forçós a tindre un accident. Te sembla que saps observar molt les coses. Els meus càlculs no hi fallen. I la meva experiència tampoc. I com soc el pilot, jo mano, es farà un aterratge forçós. Victòria, avisa els passatgers del que Benvolguts passatgers, els informem que en breus minuts farem un aterratge imprevist per recarregar combustible. Hosti, és el que faltava un aterratge. Però això està comunicat amb ma mare. Això què és? Això forma de coño? ¿Les ungles? A veure, tranquil·lisseu, se vaig a preguntar ara el que passa. Mantingueu la calma, per favor, no passa res. Com que no? Ai, mare. Ai, mare. Esteu tots bé? Sí, creo que no hay ningún herido. De moment. No. Sembla que no hi ha ningú amb greus problemes. Però que animal eres? No, però... Esteu tots bé? Ha passat alguna cosa? No hauries d'haver fet això, hauríem arribat. Calleu-vos ja, que em fa mal el peu del cap de sentir-vos tot el viatge. Per què? Què t'ha passat? Que m'he caigut i he de xirar. Bé, nosaltres ens quedarem en ella i se l'emportarem a l'avió. Aneu a buscar un lloc per a dormir. Estareu bé? Sí, tranquil·la. Vale. Oh, i ara, què podem fer nosaltres? Pues buscar els que queden. No, però sé on estan. No ho sé. Però tenim que fer alguna cosa. Podríem buscar... Mireu, xics, allí estan. Què vos passa? I per això plores. Claro, ¿tú te les maceres? Sí, pero se me ha picado una ungla. También va mal el cames. Ai, no sigues exagerat, vinga. Estàs bé? Sí, però no. Qui falta? No sé. Però estàs babau? Et veres que et fa gràcia aquesta situació? Sempre igual a aquest xic. Què s'hi ha de fer? S'ha matat el niño. Oye, está bien, tío. Exacte. Però com ha passat? Que voy a sentarme y perder aquí. Però estàs bé? Ui, però... A veure, qui falta? Falta nada. ¿Y hay nada? Oh! Que la terraza me ha pillado al bal. A mi no me la Hostia. ¿Qué te pasa, Andrés? Mare meva! Bé, ja estem tots? Que no falta ningú. Ai, això és important de la màquina. Ya están todos. Tenim que buscar un lloc on passar la nit. Això. Bé, doncs jo queda, sí. No, no, però... no. Si ens movem tots junts. Seràs dos? Anem-nos enllà, que es va fer de nit. I cap on ens dirigim? No sé, que jo pense que... Crec que hauríem d'anar cap al sud. Però caldria que anarem ja abans que passi més tard. Por favor, Va, Pere, tío. What you say?
Mozo, allà davant hi un hotel. Però, és segur? No us preocupeu, vinga, entrem en hotel. Quina sort! Hem trobat un llogaret on podem estar. La idea de casi tienes tú que los talles. Se te ponen una explotarías. Bueno, deixa de discutir. Vinga, no discutiu, ahí n'hi ha un home. Anem a preguntar-li alguna cosa. Pues que fes una terraza y... Pero Jenny, ya, deixa, ya aparte yo que... No, ya. Bueno, esperada, señor. Vas a hacer un favor, ¿podría hablarnos un segundo? Benvinguts. Què voleu? Calleu, que pareixeu botxos. Jo ho explico millor. Ens anava de viatge de fi de curs, tots tan contents i el pilot va de fer un aterratge i tots, puf! Ja sé jo. Em plorar i em dius prou. Bé, aterrarem així, als Pirineus, i hem trobat un llogaret on poder quedar-nos. I voleu estar així un temps? Sí! No ho veig molt bona idea. Ja que... Bé, Sí, passeu. I què farem així, sense pares, sense res? Ai, Judit, aprèn a ser independent, que és que no són les lletges de filla. O això és, que ja tornarem a casa, que ara era un important, mano. Que la mana. Quin paradís! Sense pares, sense preocupació. Això és la glòria. Ai, penseu bé, és bona idea. Ei, què està passant ahí? Secreteig en reunió i demana educació. Això és veritat, ma mare sempre m'ho diu. Secretets en reunions de mala educació. Enhorabuena, Judit, una aplausió. No me pases, gorda! ¿Dónde ahí? Calleu. Ya está bien. Deja de los mozos. Ven. Vinga, us portaré a les habitacions i després a sopar que... De segur... Mainara, si me va Mozo, camina, vámonos. Camina! Que bo que tinc un foc. Ay, del seguro que va a acabar los... Convidats? D'això res, són els meus amics, que es quedaran per sempre. Però tu què fas així? No deuries estar en sala? Vale. No, Loreta. Vente. Vale. A mi, entre dones de sopar, vol dir com aquest mon pare. Espere que siga mariscada o a Verónica. Espera. Precisa, pero así no sé yo. Qui m'ha portat la carita? No sigueu maleducats. Tinc con, per tu. Ai, no sé si la vida de bé. Me da igual, ya es como madre. Ai. Espera tu, Sandra. A mi, que tinc un problema. Que bo. Ai, apallé. Camina, correr, sense que aquí van tots. Home, no me
Vamos a la boleta. Meter una receta por aquí, que tengan bien. Jo no vull res, que m'he donat un bon bufet a la roba i Posa-li, jo me'l menjo. Mira, aquesta és com la que fa ma mare. Encara el Doloreta, no, està molt bo. Las sopas de mi casa campo son mejores que las de aquí. Madre mía. Sopa? Sí. Quin fàcil! Ai, Juli. A ver. Eso. Està boníssim. Juraría que una bandera la América estaría mejor que esta sopa. ¿Lo he probado ya? Sí. Està? Que asco. Si no vols les dones, Vale, no menjo més. Això està manipulat, per favor. I a com està una cosa en la pell, el supermorín guapi. A veure, jo primer, que estic menjant, que això està molt bo. I us queixeu per tot, A veure, que has sentit el cuiner? És això ara mateix, Judit. Nada, que está morta de fam. amic! T'ha agradat? Passareu així a mi? I en que això vaig anar a Rússia, ara veurem què passa. Ja m'havia dit ma mare que no menjara temps. Que no eres a mi per fa? No. Que no, Judit. I ara ella, què us passarà? Xics, no passa res. Anem al saló per una pel·li. Tranquils, no us va passar res. No te calles. De què és la pel·li, profe? De por. I la meva mare és callem-se. Ja,
Jo? Estàs dormint en classe? Que tu... Què feu? Què passa que t'has dormit? Crec que he tingut un mal son. Mira que bo. Bueno, anem a França. Però Sí? on anem al final? A França? No, a França no vaig anar. No, que no, mai. Ja has decidit no de la França.